tenien verdura, jo cultivava flors, això. La plaça Vea van estar en els 160 i cosa, van estar... Primer tenia dos o tres quioscos, després se va renovar i van passar en els 128 aquí. La verdura, la carn, a on se feien els negocis de compra-venta de bestiar, que deien en aquell temps, i tot era la plaça, no hi havia supermercat i no, era petit també. I llavors hi havia un ambientillo pues, de mercadero. Elles són algunes de les protagonistes del mercat d'esclaustre de Mó. Durant anys hi han fet feina i també vida. Ara se les ha volgudes homenatjar juntament amb totes les persones que amb les seves paradetes han creat la història d'aquest espai. L'objectiu és recordar el que ha estat el mercat i alhora marcar-ne el futur. Ha canviat moltíssim, sobretot per la competència, perquè bueno, evidentment hem evolucionat a altre tipus de compra i com a forma de consumir, però aquí hi ha una essència que perdura, sobretot perquè a més hi ha moltíssimes famílies que han continuat amb la tradició i aquí hi ha terceres i quartes generacions. L'Ajuntament assegura que s'està treballant per la continuïtat del mercat i per posar en valor el producte local.